Després de 6 anys de negociacions, el Casal Popular de la Creu Alta, al Tallaret, podrà disposar d'un espai de l'antiga fàbrica de Cal Balsac per gestionar-hi algunes de les seves activitats. Podran gestionar aquesta part nord de l'antiga fàbrica durant els pròxims 17 anys. Aquesta concessió ha quedat resolta definitivament al ple municipal del mes de gener, que s'ha celebrat aquesta tarda. És important perquè el Tallaret, com a entitat, ara tindrà un espai adequat per fer la seva activitat i el barri tornarà a tenir la presència de les seves entitats per fer cultura. Ara mateix, si no passa res i amb les obres que tenim en curs, la primera setmana de febrer estarien finalitzades. Per tant, encara que hem tingut una pandèmia, s'està anant molt bé de termini i un cop estiguin finalitzades, l'entitat del Tallaret ja podrà entrar a fer la seva obra per adequar l'espai. Les obres de consolidació de la nau ja estan en marxa i l'Ajuntament hi ha invertit 400.000 euros, encara que el Tallaret haurà d'assumir més de la meitat per l'adequació de l'espai, un total de 225.000 euros. Després de tants anys, el Casal d'Entitats al Tallaret celebra la cessió de l'espai i, per tant, la finalització d'una etapa de negociacions que s'ha allargat en el temps. A més, demanen que aquests 17 anys comencin a comptar quan faci un any de la firma de la concessió, ja que opinen que 6 mesos són pocs tenint en compte que les obres de l'Ajuntament no estan acabades.